cert que hem superat una vegada més les expectatives en quant a número de prescripcions. A voltant de 2.000 alumnes ha manifestat l'interès d'estudiar al campus d'Alcoi i, per tant, les 845 places ofertades, tant per a graus com a màsters, les 645 de grau i 100 de màster, estem a dia d'avui cobertes. I, per tant, anirem veient la matrícula del dia 17 i dia 18 de juliol com va. Però estem sorpresos una vegada més dels resultats i de l'interès que està despertant el campus d'Alcoi en l'alumnat. Com a dades pot significar dir que tenim, després de l'admissió, 333 alumnes encara en llista d'espera en informàtica, superant en més de 100 de l'any passat, que van quedar en 250. Tenim 184 en llista d'espera en mecànica, havent admitit 136 alumnes. I, per tant, podem dir que una vegada més la ciutat d'Alcoi té que estar contenta, la Universitat Politècnica de la també, en el seu campus d'Alcoi, perquè l'interès del campus està ben ser reflejat en el resultat. I sabeu que sempre tenim una màxima, que sempre anem a intentar que ningú alumne d'aquestes comarques quede fora, i anirem treballant perquè això siga possible. Sabeu que després poden haver repesques i continuen tirant-se de la llista, i recordar a tots els alumnes que no han sigut admesos en aquesta primera quidra, que bueno, havia una pàgina web, en la pàgina web de la UPV, podran demanar continuar estant en la llista de la llista de la titulació que volen fer, i bueno, al llarg de la setmana anirem fent la matrícula i anirem donant resultats de com va el procés de matrícula. Però podem sentir-se també satisfets de que tenim llista d'espera en totes les titulacions per damunt de 100 persones, i per tant tenim orgull per a que una vegada més el campus d'Alcoi faci un pleno del 100%, o més inclús del 100% en la matrícula de les nostres titulacions.